A continuació us explicaré com moure-us una mica per la interfície del Mendeley Reference Manager i com crear col·leccions. Per al menú lateral de l'esquerra hi podem fer diferents accions que sempre són comunes. L'apartat aquest de dalt sempre el tenim des de zero, és a dir, encara que no heu utilitzat mai Mendeley, serà els únics apartats que veureu. All References és un calaix de sastre on hi van a parar tots els documents. Recently Added són els que hem afegit recentment. Recently Read són els que hem llegit últimament. Els favorits són tots els articles o documents que hem marcat amb l'estrelleta, ens queden endreçats aquí. My Publication serviria per si sou autors o autores d'algun article o llibre i un cop el teniu l'arrossegueu aquí. Seria el vostre apartat de les publicacions vostres, i a Trash són els que hem eliminat recentment. Després vindria l'apartat de Collections. L'apartat de Collections és l'equivalent a crear carpetes. Per defecte el tindreu buit, llavors el que heu de fer és crear col·leccions amb el nom que vulgueu. Per exemple, en faré una febrer 2022 i a dins hi aniré fent subcarpetes. Una s'anomenarà Google Acadèmic i la convertiré en una subcarpeta deixant-la caure a sobre de l'altra. Veieu? S'ha convertit en una subcol·lecció. PDF i faré el mateix, l'arrossego a dins d'aquesta, ho cerca tot i també la vull aquí dins i finalment Scopus. Perfecte, ja hi tinc 4 subcol·leccions a dins de la principal, que és tal com ho he volgut ordenar. Si desplego fent clic al triangle, s'obre, i si el plego, ja veieu que queda d'aquesta manera. Aquestes que no tenen el triangle davant vol dir que no tenen subcol·leccions a dintre. L'apartat de grups, de moment el tindreu buit, i és una funcionalitat que més endavant ja l'explicarem. Veureu que aquestes carpetes que hem creat de moment són buides, no hi tenim cap document, i amb els passos següents que us aniré ensenyant veurem com anar important documents aquí en aquestes carpetes. A continuació aprendrem a importar documents PDF al nostre Mendeley Reference Manager. Per fer aquest exemple anirem al web de Mendeley de la biblioteca, és ubic.cat/biblioteca, serveis, Mendeley, i a l'apartat material per les sessions de formació descarregarem aquests 2 PDFs. Es tracta de 2 articles a text complet en versió PDF. El descarreguem i aquest també. Un cop el tenim localitzat a les descàrregues, per fer aquesta pràctica amb Mendeley, el que faré serà guardar-me'ls a un lloc visible de l'escriptori de l'ordinador. I a continuació obriré el Mendeley Reference Manager, però amb la pantalla minimitzada, perquè pugui veure l'escriptori. Fet això, em col·locaré a sobre de la carpeta a on m'interessa desar aquests PDFs. Escolliré la carpeta que he creat, anomenada PDF, i simplement arrossegaré el primer PDF i en el moment en què apareix el símbol de més, el deixo caure. I faig el mateix amb el següent. Perfecte. Ja tenim els 2 articles a dins de la carpeta PDF. Quan fem clic a sobre d'un dels PDFs, el que ens apareixen són les metadades. Són els autors, el títol
i totes les dades identificatives de l'article que faran que la referència bibliogràfica quedi o no correcta. I, per tant, sempre que importem algun document a la nostra biblioteca, està bé situar-nos aquí i fer-hi un repàs. Quan fem doble clic, a part de les metadades, veiem també el text complet. I per fer aquesta repassada és com va millor. Així podeu comparar. Normalment són correctes, però a vegades us podeu trobar que en lloc de journal article, per defecte ha posat que és un llibre o un capítol d'un llibre, i llavors ho hauríeu de canviar manualment, perquè si no la referència bibliogràfica no quedaria amb el format correcte. Aquí veieu que hi ha el fitxer, hi ha el PDF adjunt. Perfecte, les dades són correctes. Puc tancar aquest PDF. Faré el mateix amb el següent document, un cop hagi comprovat que les dades són correctes. El que també està molt bé és que podem marcar tot el text que vulguem. El podem pintar de colors. Podem posar-hi notes. Per exemple. Podem anar afegint notes a mesura que anem llegint l'article. I aquestes notes les recuperem aquí. I és una manera que tenim per anar fent un registre de tots els articles que ens anem desant. Per exemple, per al nostre TFG podem anar tenint aquí constància de tot el que ens ha interessat, si hem de buscar més informació, si per aquí ja hi hem passat i aquest apartat ens ha semblat interessant.